Hola, molt bona tarda. Joan Carles Sánchez és el nou alcalde de Sabadell. El regidor socialista ha estat escollit aquest matí en un ple extraordinari en substitució de Manuel Bustos. Sánchez ha rebut el suport dels 13 regidors del seu partit enfront dels 14 vots nuls de l'oposició, que no ha presentat cap candidat. La votació, però, ha estat força polèmica. Els hi expliquem de seguida. Primer, el sumari. L'atur puja en 177 persones a Terrassa i ja supera els 24.200 desocupats. La taxa se situa al 21,19%. Al Vallès Occidental l'atur afecta ja a 87.000 persones. Entra en funcionament el mapa continu del trànsit, un dispositiu que ofereix informació real online de l'estat de la circulació. Permet planificar els desplaçaments dins de Barcelona o en vies interurbanes. L'exposició Canvi de rumb explica com garantir un món sense pobresa. La mostra arriba al Centre Cultural per esbrinar les causes de les desigualtats socials i es podrà visitar fins al 14 de juliol. Té 41 anys, és llicenciat en Ciències de la Comunicació i ha estat regidor de l'Ajuntament de Sabadell durant 17 anys. Joan Carles Sánchez és ja oficialment el nou alcalde de la ciutat vallesana. Així s'ha votat aquest matí en un ple acompanyat de polèmica. Sabadell intentarà des d'aquest dimarts recuperar la normalitat que va perdre el 27 de novembre quan va esclatar el cas Mercuri. Joan Carles Sánchez ha estat escollit alcalde de la ciutat aquest matí en substitució de Manuel Bustos, imputat per diversos delictes. Ha rebut el suport dels 13 regidors del grup socialista. Cap grup de l'oposició no ha presentat candidat i els 14 regidors han votat nul. Tot i que podria estar Manuel Bustos qui lliurés la vara a Sánchez, l'exalcalde ha preferit fugir dels flaixos i ha estat la segona tinent d'alcalde, Montserrat Capdevila, qui ho ha fet. El nou batlle de Sabadell té 41 anys i és llicenciat en Ciències de la Comunicació. És regidor des de 1996 i ha estat l'home de confiança de Manuel Bustos des que va ser escollit alcalde fa 14 anys. Dins el govern ha tingut diverses responsabilitats, entre elles les d'urbanisme i ara cultura. Ha fet d'alcalde accidental bona part dels darrers 3 mesos. Sánchez ha estès la mà a l'oposició per tirar endavant la ciutat. A la vegada ha ratificat la confiança en els imputats. Aquest dimecres Sánchez farà públic el nou cartipàs municipal. Arribar a l'alcaldia sense el pas per unes eleccions municipals i pels efectes d'una investigació judicial sobre una suposada trama de corrupció urbanística són elements que no ajuden a la confiança. Nosaltres, el PSC, en referència al cas Mercuri, creiem en la innocència dels nostres companys i reclamem el valor de la presumpció d'innocència. Aquesta no és un discurs, ha de ser una pràctica. I respectem la feina dels jutjats. Totes dues coses ens han de portar a conèixer la veritat. Amb més o menys contundència, els grups de l'oposició han demanat a Sánchez que faci net i no renovi els càrrecs de confiança imputats. Dubten que Sánchez posi fi a l'anomenat estil Bustos i amenacen amb una moció de censura si no gira full. Just abans del ple d'elecció del nou alcalde, se n'ha celebrat un altre que ha durat menys d'un minut. Era la presa de possessió del nou regidor socialista, Cristian Sánchez, que substitueix l'imputat Ricard Estrada, que va dimitir fa dues setmanes. Un cop acabat el ple de presa de possessió de Joan Carles Sánchez, la tensió entre govern i oposició s'ha traslladat a fora, al vestíbul. Els 5 grups havien consensuat votar tots no a la investidura de Sánchez, que a la pràctica és un vot nul, en un clar gest d'unitat. Però en el recompte que ha fet públic la presidenta de la mesa, Montserrat Capdevila, sortien 12 vots nuls i 2 en blanc. L'oposició s'ha quedat perplexa i ha demanat al secretari poder veure les 27 paperetes de vot. Efectivament, hi havia 14 vots nuls i 13 a favor de l'alcalde. Els 5 grups han denunciat el fet i han acusat el govern de modificar el resultat amb la intenció de mostrar una oposició dividida. Fins i tot s'han plantejat impugnar el resultat i repetir la votació. Des del govern atribueixen el resultat a un error i asseguren que l'acte del ple reflectirà l'errada i el resultat correcte. I té una responsabilitat molt petita. Només llegir? Anaven així. Si l'altre, tal com es podria manifestar, i fer un comú de presidència. Ah, no pot ser, ja està. O bé la presidenta de la mesa, la senyora Montserrat Capdevila, no ha sabut ni gestionar bé un tema tan important com és l'explicació dels vots d'una investidura, o bé si ha estat expressament el que s'ha fet, també és encara molt més greu, i a més és un error, el primer error d'aquest nou govern important, donat que ens estan donant aquesta possibilitat d'explicar aquest frau.
La taxa d'atur a la ciutat se situa en un 21,19%. Segons la SACOT, els reajustaments del sector públic i bancari, que diuen es faran aquest 2013, contribuiran a mantenir la tendència d'increment de l'atur per aquest any. Com a la resta de Catalunya, l'atur també puja a Terrassa i ho fa en 177 persones més que busquen feina a partir d'aquest mes de març. El mes de febrer es tanca amb 24.269 persones a l'atur, un 0,7% més de la població activa. En un any, l'atur ha pujat a la ciutat en 1.775 persones, el 8,7% més. En el conjunt del Vallès Occidental, l'atur afecta ja a 87.670 persones. Això és el 0,9% més després de sumar-hi les 1.781 persones que s'han quedat a l'atur aquest mes de febrer a tota la comarca. A finals de mes, la taxa d'atur se situa al 18,29%. A Catalunya ha estat el mes de febrer que menys ha crescut l'atur en els darrers 5 anys. Aquest és l'aspecte positiu que destaca el Servei d'Ocupació després de que hi ha 3.359 persones més que busquen feina. En total hi ha 665.176 desocupats i a tot l'estat espanyol la xifra supera per primer cop els 5 milions d'aturats, amb 5.040.222 persones desocupades, l'1,19% més que el mes anterior. Informació online de l'estat del trànsit a través de més de 250 sensors instal·lats a les vies urbanes. És el que ofereix el mapa continu del trànsit, que s'ha presentat aquest dilluns. Es tracta d'una nova eina que permet fer un pas endavant en la gestió de la mobilitat de la ciutat de Terrassa de manera sostenible, eficient i intel·ligent. Els conductors i les conductores podran planificar els seus desplaçaments dins de la ciutat a Barcelona o en vies interurbanes i ho podran fer amb una nova eina, el mapa continu del trànsit, un dispositiu que ofereix informació real online de l'estat de la circulació. Més de 250 sensors instal·lats a les vies, càmeres de visió artificial, piles electromagnètiques i lectors Bluetooth transfereixen totes les dades sobre mobilitat. El mapa es pot accedir a través del web de l'Ajuntament o de la pàgina de la Generalitat. S'actualitza cada 5 minuts. Un codi de colors informa de l'estat de les carreteres. Si la via apareix en verd, el trànsit és fluid. En groc, dents. En vermell, congestió. El gris indica que no hi ha dades i el negre que el carrer està tallat. També es pot accedir a fotografies de la via. En funció d'aquestes dades, el conductor o conductora podrà buscar alternatives o seguir endavant amb el seu recorregut. I penso que és molt important doncs, la capacitat que hem tingut dues administracions de posar-nos d'acord per portar endavant un projecte conjuntament, però sobretot, que en aquests moments és molt difícil a vegades, és d'integrar dades tant d'una administració com de l'altra. I en aquest cas doncs, hi ha hagut una integració de les dades de les dues administracions en benefici doncs, dels ciutadans. Que el que estem fent és simplificar la gestió de la informació del trànsit, de la informació de la mobilitat, unificant amb una única plataforma tota aquella informació que necessita una persona perquè s'ha de desplaçar dins de Terrassa o fins i tot des de Terrassa cap a l'exterior. Les noves tecnologies, diuen els responsables, possibiliten fer un pas endavant en la gestió del trànsit de manera sostenible, eficient i intel·ligent. És a dir, aquesta informació millora la qualitat de vida de la ciutadania, estalvia temps i diners i redueix la contaminació. Terrassa s'afegeix a les dades del Servei Català de Trànsit, com ja ho havien fet Barcelona i Andorra. Properament s'hi podrien sumar altres municipis. Les AMPA de les escoles Can Molló i Roser Capdevila s'han mobilitzat aquest matí pel centre de Terrassa en la segona jornada de vaga. La mobilització forma part de la protesta contra el tancament de l'escola Can Molló, la qual també està sent secundada per l'escola Roser Capdevila. La pluja ha fet canviar els plans inicials de concentrar-se a l'Avinguda del Vallès i s'ha decidit fer la protesta pel centre de la ciutat. Primer al vapor Ventalló i després han recorregut fins al Mercat de la Independència. Les protestes continuaran. Aquesta tarda, a 17:45, es manifesten a Sabadell, davant la seu dels Serveis Territorials d'Educació. I demà dimecres, dos autocars sortiran de les escoles de Can Molló i Roser Capdevila. Es desplaçaran fins a la plaça de Sant Jaume de Barcelona, on a 11:15 del matí està prevista una concentració de protesta dels pares i mares dels dos centres educatius. Jornades de portes obertes a les escoles bressol municipals. Els pares i mares interessats poden visitar els centres abans de fer la preinscripció, que es farà a principis de maig.
Tot i que al setembre comencen les classes, moltes famílies pensen ja en el nou curs, aquelles que tenen fills i filles que han d'iniciar una etapa escolar. Les 11 escoles bressol municipals obren portes al març. Aquest dilluns, Somriures va ser una de les primeres en fer-ho. Els pares i les mares que tenen criatures de 0 a 3 anys i que estan interessats en matricular-los al curs 2013-2014 poden trobar el calendari al web de l'Ajuntament. Les tres llars d'infants de la Generalitat també faran jornades de portes obertes, però a l'abril. La preinscripció per a escoles bressol serà del 6 al 17 de maig. Ensenyament ha publicat ja el calendari per a cursar les sol·licituds de les diferents etapes obligatòries i postobligatòries. Així, la preinscripció per a infantil, primària i secundària, és a dir, nens i nenes de 3 a 16 anys, serà de l'11 al 22 de març. La preinscripció per a batxillerat, cicles formatius de grau mig de formació professional i arts plàstiques i disseny serà del 13 al 24 de maig. Per a cicles de grau superior d'FP, del 27 de maig al 7 de juny. Programes de qualificació professional inicial del 6 al 17 de maig i ensenyament professional de música i dansa de l'11 de març al 5 d'abril. La democràcia actual està bloquejada i això propicia la corrupció política. Així ho veu el diputat d'Iniciativa, Joan Coscubiela. El polític ecosocialista ha visitat aquest dilluns Terrassa, on també ha parlat de la crisi econòmica. El diputat d'Iniciativa per Catalunya Verds, Joan Coscubiela, ha participat aquest dilluns a Terrassa en una trobada oberta amb militants i simpatitzants. L'objectiu de l'acte ha estat el d'explicar i reflexionar al voltant dels darrers esdeveniments polítics i socials i de les perspectives de futur. La crisi i la corrupció encapçalen les preocupacions socials dels ciutadans. L'origen de tot és un sistema econòmic amb el que un grup molt significatiu d'empresaris paràsits del poder viuen i propicien aquesta corrupció que arriba, sens dubte, a l'àmbit de determinades esferes de la política. I com és absolutament imprescindible trencar amb aquesta situació i possiblement l'única manera de fer-ho és obrir un procés constituent, perquè el sistema, al nostre entendre, està bloquejat, la democràcia està bloquejada, el sistema actual està esgotat i requereix un sotrec molt fort. Pel que fa a l'atur, Coscubiela té clar que les polítiques actuals en són les responsables. El primer que cal fer per combatre l'atur és saber què és el que no funciona. El que no funciona és l'austeritat salvatge, que l'únic que fa és encara provocar més col·lapse de l'economia. Si no hi ha estímuls, estímuls europeus i estímuls espanyols, sens dubte, l'economia no tirarà i l'atur continuarà. Per això el polític reclama més mobilització social. També apunta la necessitat d'una reforma fiscal i la lluita contra el frau i ha criticat que la reforma laboral hagi estat una excusa per aprofitar la crisi per desregular i precaritzar encara més el mercat laboral i les relacions de treball. Nou espai perquè els gossos corrin lliurement, sense anar lligats. Es troba al barri del Poblenou i zona esportiva i té més de 1.000 metres quadrats. Amb aquest ja són dos els espais a la ciutat amb aquestes característiques. El primer es va obrir el desembre a la Maurina. Un espai de 1.200 metres quadrats perquè els gossos puguin córrer lliurement. Està ubicat al barri del Poblenou, zona esportiva, entre els carrers de Manuel de Falla i l'avinguda de Béjar. Queda delimitat pel talú sobre la riera del Palau i la calçada de la Ronda Ponent i ha entrat en servei aquest mes de març. L'accés de vehicles està restringit en aquesta zona mitjançant una pilona mòbil, de manera que només hi poden entrar els serveis de manteniment. Com que existeix una única entrada, no s'ha hagut d'instal·lar cap tanca perimetral. A l'interior, els propietaris de gossos hi trobaran dues papereres amb expenedors de bosses i un rètol on s'informa de les normes i les condicions d'ús. L'espai de Poblenou s'afegeix a una altra zona de característiques similars que l'Ajuntament va posar en marxa a la Maurina el passat mes de desembre. Aquest altre espai de lliure circulació de gossos té 900 metres quadrats. En aquest cas, hi ha dos accessos que estan comunicats per un camí. L'habilitació de totes dues zones perquè els gossos corrin lliurement es va aprovar en la comissió de treball que va impulsar el consistori en resposta a la demanda ciutadana de zones on no sigui obligatori lligar els animals. El grup estava format per representants de grups polítics, associacions de veïns i per membres de la plataforma Gossos Terrassa. Restaria encara la posada en marxa d'una tercera zona, al Parc de la Cogullada, i un possible espai al Parc de Vallparadís, una de les zones més demandades pels propietaris de gossos a la ciutat.
Aquest diumenge, un centenar de persones ha plantat un centenar d'arbres a Can Candi. Grans i petits han participat en aquesta festa de l'arbre per ajudar a recuperar aquesta zona de Terrassa. Obrim els esports amb futbol i amb la magnífica ratxa que està vivint el Sant Cristòfol. Aquest diumenge els parroquials han aconseguit la seva setena victòria de la temporada, 3 punts més que allunyen els de Rafa Bermejo del descens. El Sant Cristòfol continua imparable a la seva escalada a la classificació. Tot i comptar amb 6 baixes, els parroquials han sumat aquest diumenge la setena victòria de la temporada. Aquest cop la seva víctima ha estat el Vilassar de Dalt, a qui ha superat per 1-0. 3 punts més al Sarró i ja en van 29, que situa els de Rafa Bermejo en la novena posició. El descens s'allunya a 6 punts. Tot i la victòria local, el resultat no ha estat del tot just. Els del Maresme han estat els que més perill han creat al llarg de tot el partit. El seu extrem, Macai, ha estat tot un malson per la defensa garenca, però els seus companys no han aprofitat de la seva velocitat. Cristóbal ha fallat incomprensiblement davant Dani del Río i en una altra ocasió, Òscar Vega ha tret la pilota des de la mateixa línia de gol. Les arribades del Sant Cristóbal en la primera meitat s'han limitat a tirs llunyans que no han incomodat el porter visitant. Sense tenir el partit controlat, els parroquials han tret petroli d'una jugada aïllada en el segon temps. En el minut 55, José Sánchez treu una falta. El rebuig de la defensa es converteix sense voler en una assistència d'Adrián García Adri Pérez, que fa l'únic gol del partit. Sí que es cierto que han tenido las ocasiones más claras, pero bueno, hay que estar. Otras veces estas situaciones te meten, te puedes quedar con 0-4 con la cara de tonto y hoy el equipo no se puede decir que no ha estado hasta el último momento sacándolas de donde hiciese falta. Todo el equipo ha trabajado muy bien, sobre todo con las bajas que teníamos, que creo que es un aspecto hoy que teníamos 16 jugadores. Pol Llobet davant del Río, Roger i el propi Macai han pogut donar un punt al Vilassar, però no han estat encertats de cara a porteria. El proper diumenge el Sant Cristòfol té una autèntica prova de foc al camp del líder, el Cerdanyola. I en hoquei patins, victòria també de l'Esfèric a l'hoquei Lliga Femenina. Les agarenques han guanyat per 4-1 al Cerdanyola, consolidant-se així al mig de la taula. L'Esfèric continua en ratxa a l'hoquei Lliga Femenina i aquest dissabte ha sumat la quarta victòria consecutiva. El conjunt que dirigeix Guillem Pérez s'ha imposat per 4-1 al Cerdanyola, amb un hat-trick de Marta Montpart. Amb aquest nou triomf, les agarenques es consoliden a la taula mitja de la classificació. Són vuitenes amb 23 punts. L'Esfèric ha sabut sobreposar-se al gol matiner de les visitants. Regina Flis roba una bola enmig de la pista. En un ràpid contracop supera Mireia Cabistany per establir l'empat en el minut 11. El partit ha estat molt obert durant el primer temps, amb ocasions per un i altre equip. Però han estat les terrassenques les que han marxat al descans amb avantatge. Una gran jugada individual de Montpart ha fet pujar el 2-1. L'equilibri ha estat la tònica dominant durant els primers minuts del segon temps. El Cerdanyola, però, no ha aprofitat les seves oportunitats, arran faltes directes, i l'Esfèric ha sentenciat amb 2 gols més de Montpart en els últims 6 minuts. El conjunt de Pérez té doble compromís de Lliga aquest proper cap de setmana. Dissabte visita el tercer classificat, l'Alcorcón de Madrid, i diumenge viatja fins a Astúries per enfrontar-se al Viesca Gijón en partit ajornat de la 14a jornada. Parlem ara de bàsquet femení. Bones notícies pel que fa a la JET, que ja és líder de la Copa Catalunya. Dissabte va vèncer el Cornellà, desbancant-lo del primer lloc. Les notícies no són tan bones pel que fa a la resta d'equips terrassencs que juguen a la primera catalana. Derrotes tant de natació com de la JET B. La Joventut Esportiva Terrassa ja lidera el grup de la fase per la permanència a la Copa Catalunya Femenina de Bàsquet. Precisament l'equip de Pere Sant Cerny li ha tret aquest lloc honorífic al Cornellà, qui ha superat a domicili per 48-65. Les agarenques han portat la iniciativa al llarg de tot el partit, tot i que les individualitats de la base local Cristina López, autora de 26 punts, no han permès que la JET marxés al descans amb un clar avantatge. La diferència era de només 3 punts, 27-30. Ha estat en la represa quan el conjunt de Sant Cerny ha sentenciat gràcies a la seva pressió defensiva que ha bloquejat per complet l'atac del Cornellà. Un parcial de 4-22 en el tercer quart ha estat definitiu.
Nosaltres sabíem que seria un partit molt llarg i que havia de ser un partit de desgast amb el Cornellà, d'acord? Els dos primers quarts nosaltres hem imprès un ritme molt alt que ens ha perjudicat a nivell de pèrdua de pilotes, de males finalitzacions, però sabíem que això ens supondria que a la segona part tinguéssim benefici de tot això. I ha sigut així. En la segona part nosaltres hem canviat, hem fet alternatives defensives i hem aconseguit recuperar moltes pilotes i jugar a situacions clares de contraatac. La jornada, però, no ha estat gens positiva pels equips terrassencs de la primera catalana. A natació, Instituts Odontològics, que jugava a casa, ha perdut contra el líder, el Valls, per 42-50. L'equip de Marc Omeyes ha començat bé el partit amb molta fluïdesa ofensiva, però a poc a poc les visitants han incrementat la seva faceta en defensa, dificultant l'atac local. A més, la lesió de la garenca Sandra Vintró ha perjudicat una natació que, tot intentar-ho, no ha pogut amb el Valls en el segon temps. Les agarenques són terceres amb els mateixos punts que el segon, el Coviblanc, que ha perdut davant el Lleida. Derrota també per la GB, que ha caigut contra el Samà per 45-63. El conjunt de Germán Simón ocupa la novena posició. I en bàsquet masculí, l'Esfèric ha aconseguit guanyar el Sant Boi després d'haver perdut els dos últims partits disputats. Els agarens es mantenen quarts al grup tercer de la primera catalana. El Sant Pere va perdre, però continua tercer, i en natació va guanyar el Tarragona. L'Esfèric ha aconseguit trencar una ratxa de dues derrotes consecutives després de guanyar dissabte per 92-85 al Sant Boi en un partit marcat per l'aposta ofensiva de tots dos equips. La igualtat ha estat màxima durant els dos primers quarts, amb alternatives en totes dues cistelles i amb punts des de dins i fora del perímetre. El marcador al descans, amb 40-39 pels de Manel Blanco, era un clar exemple de l'equilibri que ha predominat durant els primers 20 minuts. El guió ha seguit sent el mateix a la represa. Ni Esfèric ni Sant Boi aconseguien un avantatge suficient per sentenciar el partit. Ha estat en el tram final quan els agarencs s'han endut el triomf gràcies a l'encert en el tir lliure. L'Esfèric es manté en quarta posició al grup tercer de la primera catalana amb un balanç de 10 victòries i 7 derrotes. Els de la Sagrada Família atrapen el Sant Pere, que, tot i perdre Gavà per 68-60, continua tercer. Gavà i Natació Terrassa col·lideren una setmana més la classificació, ja que els de Vicente Gómez s'han endut el triomf per 68-74 a la pista del Macé Tarragona. I acabem els esports amb Corfbal. A l'assessoria Vallparadís se li resisteix un any més la Copa Catalana. El poliesportiu municipal de Pardinyes, a Lleida, va ser aquest cap de setmana l'escenari que ha albergat la final four d'aquesta competició. I tal com va succeir la temporada passada, el conjunt de Miguel Ángel Tobaruela va quedar eliminat en semifinals a mans del Vilanova i la Geltrú. Dissabte, en un partit molt equilibrat, el Vallparadís va caure per un ajustat 15-16. A la final disputada diumenge, el Vilanova, dirigit pel terrassenc Rosendo García, no va tenir problemes per desfer-se del Corfbal Barcelona per 14-25, aixecant així el seu quart títol consecutiu. Com funciona l'economia a nivell mundial i per què hi ha tantes desigualtats entre el nord i el sud? A aquestes preguntes intenta respondre l'exposició Canvi de rumb, una mostra que es pot visitar al Centre Cultural i que ens recorda que acabar amb la pobresa no és una utopia. Que es va erradicar la pobresa al món. Així ho preconitza l'exposició Canvi de rumb, que proposa nou condicions per un món sense pobresa. Creada per les fundacions Alfons Comín i Fòrum de les Cultures, la mostra arriba al Centre Cultural per acostar el funcionament de l'economia mundial i esbrinar les causes de les desigualtats entre el nord i el sud del planeta. Amb l'aportació de dades, la mostra denuncia que uns 880 milions de persones, el 40% dels habitants del planeta, són pobres absoluts. Això vol dir que viuen amb menys d'un dòlar al dia, és a dir, amb poc menys d'un euro. L'exposició vol transmetre la idea que un món sense pobresa no és una utopia com abans, sinó que els governs rics poden impulsar les reformes necessàries per aconseguir-ho. Tot depèn dels ciutadans i de la pressió que exerceixin a través dels moviments socials i de l'acció col·lectiva individual. La mostra, que es pot veure per primera vegada fora de Barcelona, estarà al Centre Cultural de la Rambla fins al 14 de juliol. Doncs amb aquesta mostra tan necessària com interessant, posem el punt i final a l'edició de tarda de l'informatiu. Gràcies per la seva atenció i ja saben que tenen més notícies al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. Doncs ens veiem demà, que vagi molt bé, molt bona tarda.